jo em dic Toni, soc el pare de dos nens que estan aquí a l'escola, el Toni i l'Aina. I llavors, bé, quan un pensa quina escola tria pels seus fills, bé, en el nostre cas el que va primar era buscar una escola on el nivell educatiu fos bo. El que rebíem de l'entorn és que l'Ave Maria era un lloc on la canalla s'exigia, en el nivell educatiu. Llavors, l'Ave Maria és una escola cristiana, és a dir, considerem que l'ètica que hi ha dins de la religió cristiana és una bona manera d'educar els nostres fills. El dia a dia de l'escola, els dos nens, quan venen, un està a primària, l'altre està a infantil, els dos venen, el nen i la nena, venen molt contents a l'escola, els dos et parlen de companys, de relacions que fan al dia a dia. Jo, en general, els veig contents. Toni, si mai allò fent broma a casa li planteges que hem de canviar d'escola, ell et fa un drama, perquè ell està molt bé a l'escola. Llavors, això no dic molta cosa més. Hola, em dic Montse Martín, soc advocada i des de petita vaig estudiar a aquesta escola. El meu bon record em va fer que a l'hora de triar escola pels meus fills, aquesta fora la primera opció. Vam decidir venir a la jornada Portes Obertes. El que ens va fer triar aquest centre escolar va ser tant l'oferta educativa, el fet que sigui una escola cristiana, catalana, i els valors que podia arribar a donar als nostres fills. La primera filla que tenim, que ara té 12 anys, els mestres han ajudat en tota la seva projecció i han fet que ella se senti molt còmoda i que sigui molt feliç cada dia per venir a l'escola. Té un nivell alt d'aprenentatge i també té un nivell molt alt, entenem, de valors que li ha donat en gran part l'escola. I el meu fill, que ara té 4 anys, el treball que realitzen ara és treball per tipus de projectes, on també hi ha grups molt petits, on els mestres poden conèixer realment els alumnes i poden fer una major projecció del que serà la seva persona. Bones, em dic Sandra Jiménez Delgado, soc exalumna de l'escola Ave Maria, exmonitora de bàsquet i mare d'un exalumne i d'una alumna que està cursant 6è de primària. Quan jo anava a Pàrvols, allà estàvem amb les germanes i vaig cursar els 8 anys de GB aquí, d'on guardo una molt bonica experiència i sobretot d'on vaig treure uns valors com a persona molt grans, dels que a casa també me'n van fer valer, però sobretot a l'escola. I per això, de seguida que vaig ser mare, sabia que volia que els meus fills vinguessin aquí a aquesta escola. I això ho vaig fer, en Ferran ja és fora de l'escola perquè ja cursa el primer de batxillerat i en Gerard està fent 6è de primària. Els valors que tenen en aquesta escola, tant a nivell particular com en general, són els que a mi m'engrandeixen també els meus fills i el dia a dia. Bàsicament, jo com a pare d'alumne de l'escola, des de P3, vam escollir aquest centre bàsicament per el coneixement que en teníem del tracte de proximitat i del concepte d'escola. Crec que els valors de l'escola eren els que s'adaptaven, si més no, al meu criteri, i crec que va ser una decisió molt bona. A partir d'aquí, durant el llarg de la seva etapa escolar, crec que ha tingut un grup molt bo, crec que ha estat sempre ben responsada pel tema de professorat, crec que també hem coincidit amb un bon grup de companys de l'escola i tot ho ha fet bastant més fàcil. A partir d'aquí, amb el pas del temps, aquesta escola no només m'agrada el tracte que tenia, sinó que s'ha pogut mantenir al dia amb tota la modernitat que això suposa i a nivells d'ara, que ja estem a punt d'acabar l'escolarització, consta d'un sistema d'estudis on té una part de la proximitat que tenim els pares, degut al tipus d'estudis que utilitzen i a la plataforma amb la que treballen, fa que a temps real els pares sapiguem el bo i el dolent de l'alumne. Per tant, és una confiança molt gran que tenim. A part d'això, jo la recomano, sincerament. Jo ja ho he recomanat durant tota aquesta etapa com a pare, ara estic a punt de deixar de ser pare d'alumne, però crec que és important que si em voleu fer cas, per mi és una bona opció. Res més. Gràcies. Hola, em dic Isa Moixí i soc mare d'una exalumna va acabar l'any passat. Vam venir tard, vam arribar a 5è de primària i per diversos motius. El primer era perquè volia més coherència entre com jo educava la meva filla a casa i al centre. Volia una mica més de disciplina, volia més respecte, sobretot envers el professorat,
envers els companys també, i també volia una mica de codi de vestimenta. Ja estava pensant en la transició secundària i no volia que la nena amb 12 anys acabats de fer anés a un macrocentre, volia una mica de continuïtat en primària, aquest acompanyament més personalitzat, que fos com una família encara, doncs encara som canalla. I la veritat és que molt bé, l'experiència ha estat boníssima, inclús vam tenir un problema a primer d'ESO de malaltia i direcció i el centre em van ajudar moltíssim. Estic molt contenta i de fet ara que ha començat el primer de batxillerat hem vist que a més ens sortim molt preparats aquí, amb la qual cosa estic molt contenta tant amb el claustre com amb direcció com amb el centre, una experiència molt bona. Em dic Coloma, soc la Coloma Colell i soc mare d'un alumne de P4 que es diu Marc i d'un alumne de primer d'ESO que es diu Júlia. Jo també soc exalumne d'aquesta escola de l'Ave Maria de Manresa. Evidentment, jo estic molt contenta de la meva experiència. Jo com a estudiant doncs, vaig sortir d'aquí, llavors es feia EGB, vaig acabar amb 8è d'EGB i vaig arribar a l'institut i la veritat és que com a nivell educatiu superbé perquè vaig tenir molta facilitat, home, també estudiava, però vaig tenir facilitat, per tant crec que el nivell era bo. Per portar els meus fills aquí vaig decidir-ho, primera perquè soc exalumna i vaig quedar contenta i què millor que això, no? Que tinguis una bona experiència, però a més m'agrada que és una escola que té molt clar el que vol transmetre, no només coneixements, no només educació en el sentit de coneixements i que tinguin un bon nivell educatiu, que tots els pares ho volem. Sobretot també és per la manera que l'escola encamina els nens, que els tracta global, no? Amb la seva globalitat, no només coneixements, sinó educació cristiana també, ja m'està bé, però no és només l'educació cristiana, sinó els valors. Veig tant el Marc com la Júlia, són dos edats molt diferents que em donen molta amplitud i veig que la Júlia, per exemple, és una nena que està a primer d'ESO, que està preadolescent, però que valora la seva escola. De fet, alguna vegada que imagina't que marxéssim a viure fora, no? Què faria jo sense la meva escola? Ella se li han ensenyat a valorar els companys, a valorar els mestres, a valorar l'escola, a estimar l'escola. I una cosa que també jo crec que valoro molt és que la mida de l'escola, com que només hi ha una línia, és molt interessant perquè els professors coneixen els nens des de P3 fins a quart d'ESO. Sempre contemplen els professors altres facetes que no són només l'educativa. Quan tu fas les reunions amb els professors, veus que coneixen els teus fills i que valoren no només les notes o la part educativa, sinó tot el seu conjunt, no? El nen és feliç, el nen està content. Ostres, al principi de curs et fa el professor un comentari, no? Al principi de curs estava més distant perquè semblava que li feia més poneta, sobretot a P3, però poquet a poquet ha anat introduint-se perquè és ell que li interessa primer veure i després relacionar-se. O sigui, veus que la dimensió global, no només el nivell educatiu, que per mi és molt important, jo vull que els meus fills treguin bones notes i que aprenguin i que tinguin un bon nivell. Però sobretot això, la globalitat, no? De cuidar la persona i dels valors com a persona.